Ho veiem com una mecànica més complexa, és a dir, hi ha l'element perill, que nosaltres l'identifiquem amb el nivell de risc, és a dir, que et passi una cosa que sigui un risc. Per exemple, acaba a l'hospital per beure massa alcohol, o acaba tenint un accident de vehicle per haver begut o consumit alcohol, acabar o ser víctima d'assetjament perquè la gent es pren la llibertat d'assetjar-se pel fet que s'hagi begut alcohol, per exemple. És un element que és el risc, però també parlem d'un altre element que és la diversió. I clar, la diversió no es veu com un perill, sinó que es veu com una oportunitat. Si en l'element perill, risc, li afegim la diversió, és a dir, la gent va de festa a la nit per passar-s'ho bé, i li afegim també l'element consum, aquí el risc pot augmentar. És a dir, en general no hi ha cap consum de drogues que sigui segur, i per tant hem de jugar amb aquests tres elements. Per tant, no podem entendre la nit com un espai on pugui haver-hi perill, però també hem d'entendre que hi ha oportunitats, beneficis i plaers. El paper dels pares, de les mares i de les persones grans que som referents de la gent jove, tenim un paper clau en promoure un sentit crític al voltant dels consums de drogues hiperassociats a l'oci i als espais recreatius. De fet, les mares, els pares hem de poder acompanyar els nostres fills i filles a través de facilitar espais de reflexió, de parlar sobre dubtes, sobre creences relacionades amb quins són els efectes de les diferents substàncies i quins són els possibles riscos i com aquests riscos es poden gestionar de la manera més saludable possible i respectuosa amb la salut d'un mateix i també amb la salut dels altres. De fet, promovent alternatives d'oci, promovent la reflexió i el debat, com he comentat, donant estratègies també per poder resoldre situacions més enllà, per fer front a la pressió que en un moment determinat algú pot sentir per consumir. Per exemple, és important sentir-se lliure i poder prendre les decisions que un consideri que són més adients per un mateix i pel seu entorn. I això en els espais d'oci i a la nit és certament difícil. Per tant, el paper de les famílies, de la gent gran, que envoltem-la i que som referents de la gent jove, podria ser aquest, el d'estar connectat i connectades amb les necessitats, amb els dubtes i orientar en la presa de decisions el màxim de responsable possible en entorns en els quals el consum de drogues i la gestió dels seus riscos és complexa. Al llarg dels anys s'ha pogut anar valorant i obtenint informació al voltant de quines són les pràctiques que més probabilitat tenen de provocar una sèrie de canvis en les actituds i en les conductes de les persones que fa que els consums de substàncies tinguin un menor impacte en la salut pròpia i les de l'entorn. El que sí que s'ha vist és que no hi ha una pràctica única ni una estratègia clara, però sí que és la suma d'abordatges desenvolupats des de diversos àmbits que conformen i que estan presents en la quotidianitat i la vida de les persones. Des de l'escola, el lleure, fins la família, un marc normatiu, també un entorn amb un marc normatiu clar, amb intervencions també des de l'àmbit laboral, i per tant s'ha pogut observar que si s'estableixen una sèrie de discursos clars en relació a la facilitació d'una sèrie d'eines de gestió dels riscos i dels plaers en relació als consums de substàncies, hi ha molta més probabilitat que hi hagi un menor impacte de les problemàtiques relacionades amb l'alcohol i el consum d'altres substàncies en la salut d'un mateix i l'impacte en l'entorn.